L'obesitat és, d'acord l'OMS, una malaltia deguda a un excés de calories i al sedentarisme. És a dir, mengem més del compte i no fem prou exercici, per bé que les hormones i la genètica també hi poden contribuir. Quan les calories s'acumulen en forma de greix, apareixen els problemes, des de diabetis fins a malalties cardiovasculars i algunes formes de càncer, passant per problemes a ossos i articulacions o depressió. Avui, gairebé la meitat dels nens catalans tenen sobrepès. Molts seran obesos de grans. Ens trobem en una zona molt emblemàtica de la ciutat, les Rambles i el carrer Pelai, on ha vist canviar la seva fisonomia en els darrers anys. S'ha vist substituït els restaurants típics de la ciutat de dieta mediterrània per restaurants de menjar ràpid, amb el contingut calòric, una mica reflexat als canvis en el patró alimentari dels ciutadans. Núria Vilarrasa és metge adjunta del Servei d'Endocrinologia de l'Hospital Bellvitge, on també treballa com a investigadora de nutrició i obesitat a l'IDIVELL, el seu institut de recerca. El canvi d'hàbits alimentaris i el sedentarisme ens han convertit en una societat obesa. La gran oferta de menjars preparats i sovint el ritme accelerat de vida ens porta a una rutina basada en menjars ràpids i no sempre prou nutritius. La dieta mediterrània s'ha substituït per aliments rics en greixos i sucres que sobretot atrauen la població infantil. Som un dels països amb més prevalença d'obesitat infantil i això no és res per estar orgullosos, ja que pensa que en les darreres dades dels darrers estudis a Catalunya un 16% dels nens tenen obesitat i un 25,8% dels nens tenen sobrepès. De manera que el problema és alarmant i més tenint en compte que 7 de cada 10 nens obesos ho seran en l'edat futura. Patir obesitat quan són petits els condemna a tota una vida amb sobrepès. Si bé hi ha una certa predisposició genètica a patir obesitat, cap expert posa en dubte que la situació actual està directament relacionada amb l'educació alimentària i la falta d'exercici. Un obès pot arribar a viure 10 anys menys que una persona sana i té més probabilitats d'acabar patint altres malalties vinculades a l'excés de greix. L'obesitat és una malaltia crònica que és molt important, ja que s'associa a altres malalties com és la hipertensió, la diabetes tipus 2, la hipercolesterolèmia i també s'associa a molts càncers, com seria el càncer de mama, d'endometri, de fetge. És a dir, que és una malaltia que l'hem d'abordar perquè si no ens pot portar a un augment del risc cardiovascular molt important. Per acabar amb el sobrepès, no hi ha solucions miraculoses ni fàrmacs que ens facin rebaixar quilos d'un dia per l'altre. Pels científics, l'única estratègia possible és un canvi d'hàbits en l'estil de vida de les poblacions modernes que ha de venir d'un replantejament profund dels costums alimentaris i la pràctica d'exercici. Una resposta molt complexa que necessita de la implicació de molts sectors de la societat. Pensa que l'obesitat necessita un abordatge multidisciplinar, no és únicament implicar el pacient, sinó implicar institucions públiques, la indústria alimentària, les escoles. Però si lluitem en contundència en totes aquestes eines, realment podrem afrontar de cara a aquesta epidèmia que tenim en aquest segle.